Com es programa una actuació a la sala de vistes? Accedeix e-justicia.cat, EJCAT, mitjançant la icona que trobaràs a l'escriptori del teu ordinador. Identifica't amb el teu usuari i contrasenya i fes clic al botó Accedeix. A l'inici veuràs la informació de la pestanya Organitzador, on pots accedir a diferents consultes i eines. Per iniciar la gestió, fes clic a la pestanya Oficina i entra a Tramitació. A continuació, fes clic a Assumptes per poder buscar el procediment que cal agendar. Emplena el número d'expedient i el tipus de procediment i fes clic a Cerca. Accediràs a l'expedient, on pots veure la informació dividida en diverses pestanyes. A la primera pestanya pots veure les dades generals del procediment, com ara el lletrat assignat o l'import principal, entre altres dades. A la pestanya Intervinents pots observar algunes dades, com ara les parts del conflicte, el domicili, el telèfon, el nom comercial i les representacions processals o assistència lletrada. A la pestanya Assumptes pots veure un resum de les dades principals del procediment, com ara les parts del conflicte, què s'està reclamant, el tipus o el número de procediment. A la pestanya Expedient pots veure els tràmits que ja s'han efectuat en l'expedient judicial. La pestanya Tramitació és la que t'interessa per continuar amb la programació de l'actuació a la sala de vistes. Per començar aquesta programació, fes clic a Mostra arbre. En aquest arbre, busca la carpeta General i després la carpeta Accions. Aquí has de fer clic a Alta assenyalament i després fer clic al botó Confirma execució tràmit. Veuràs els detalls de l'acció del tràmit perquè puguis confirmar que tot és correcte. Per continuar, fes clic al botó Executa. Comprova que efectivament l'acció que cal realitzar és anotar i confirma fent clic novament al botó Executa. Completa les dades. Veuràs la pantalla de l'execució, on pots seleccionar el tipus d'assenyalament, que en aquest cas és un judici. Indica el títol del judici, que en aquest cas és el Procediment Ordinari 82/2019, secció D. A continuació, afegeix les parts del procediment que participaran, que són l'assistència lletrada, la part demandant, l'assistència procuradora, la part demandant. Si hi hagués representació processal, assistència lletrada, testimonis o pèrits, apareixerien aquí i també els podries incloure. Un cop seleccionades les parts, fes clic a Desa. Podràs veure que l'operació s'ha efectuat correctament i que queda registrat que es realitzarà un judici, el procediment i quines parts hi intervenen. Tot seguit, has d'indicar on es realitzarà, començant per la sala. En aquest cas, indica que el lloc serà la sala compartida dels jutjats de primera instància 19 i 20 de Barcelona. Fent clic a la icona del calendari, hem de seleccionar la data per a la vista. Indica la durada estimada en hores i minuts. I selecciona a partir de quina hora se celebrarà el judici. Finalment, has de seleccionar quins usuaris interns del mateix jutjat hi participaran. Selecciona el magistrat o la magistrada, que en aquest cas està seleccionat per defecte, i el lletrat o la lletrada de l'Administració de Justícia que hi participaran. Fes clic a Desa. Un cop completada la informació, fes clic a Cerca. Comprova les dades i finalitza. En aquesta pantalla has de comprovar que les dades són correctes. Si tot està bé, fes clic al botó Desa. Finalment, veuràs un resum de l'alta de l'assenyalament que has efectuat. Fes clic a Finalitza perquè quedi registrat. Com s'ha d'afegir una videoconferència a la vista si l'han sol·licitat? Per afegir una videoconferència, fes clic a la pestanya Expedient. Fes clic a Accedeix a la vista. Accediràs a Arconte, on has de buscar el dia i l'hora de la sessió per seleccionar-la. A continuació, fes clic al botó Sessió. Confirma que les dades de la sessió són correctes i fes clic en aquest botó, que et permetrà parametritzar la sessió.
Activa l'opció Videoconferència i selecciona que és una trucada lliure. Per acabar, fes clic a Modificar i ja hauràs afegit una videoconferència a la vista amb èxit. Esperem que el que hagis après en aquest tutorial et sigui d'utilitat.